De cara als comitès, al futbol base, jo crec que a vegades el millor psicòleg és el teu propi company. Vale? O és aquell àrbitre veterano, o és aquella persona ja madura, ja aquella persona que pues bueno, ja té molta experiència a les seves esquenes i te pot donar bons consells. Vale? No cal ser una persona amb una titulació de psicòleg. Els nens i nenes cada vegada comencen a dir-te més joves. Sí. I a més això és un esport que, o és una tasca que no s'aprèn a l'institut, que no s'aprèn ni al carrer, perquè en el carrer no hi ha àrbitres. Almenys s'aprenen quan ja t'hi poses en un terreny de joc. El primer partit. El primer partit. Que és cert que hi ha moltes generacions que es poden treballar. Vaja, si em refereixo a que abans de començar a arbitrar, pues, anar amb àrbitres que ja pues, ho estan fent i l'acompanyes a l'acte, a el que és la realització de l'acte, el que és la gestió i el saber comportar-se, el saber estar, quines funcions fa l'àrbitre en el vestidor, que ja és important perquè tu ja has de relacionar-te amb delegats, has de relacionar-te amb els capitans, i tu això, des de fora, des d'un segon pla, vale? No ets a l'àrbitre principal, però sí, com a acompanyant, pots començar ja a veure com funciona. I ja després d'anar al partit, posar-te a la grada i veure una mica precisament tot això, tot aquest món, no? Des del prisma de l'àrbit, però l'àrbit situat fora del que és el terreny, a la grada. I també vas descobrint coses, que després tu, i sentiments, no? Que després intentaràs aplicar quan et toqui a tu començar a arbitrar. Quan un comença a arbitrar, sap que aquesta tasca és delicada, sap el que es trobarà. Que li donava més importància. ¿Vale? Lo que sí volia és que, i me preocupava de fer la tasca de gestió, ¿vale? De comunicació, res, d'un bon dia, de com va la setmana, doncs, el que sigui. ¿Vale? Amb un to tranquil, amb un to que jo vinc a disfrutar amb l'arbitratge, jo vinc a intentar fer una bona tasca, ¿vale? I això, la cara, el que és el to muscular, el to de la veu, això ha de transmetre doncs, aquesta seguretat. ¿Vale? Després al camp ja saben els entrenadors el que l'àrbit, ¿vale? Teòricament, no ha de permetre o permet. ¿Vale? I sobre el context del partit, doncs, tu t'has de fer amb aquesta credibilitat. L'àrbit on ha de parlar és en el camp. Realment.